Em dic Samuel Molina, a internet em coneixen com a Fukui, sóc un dissenyador de videojocs, la meva formació és informàtic, però jo treballo ara mateix de dissenyador de videojocs a una empresa que es diu B-Square. Una persona que le encanta los videojuegos, es mi pasión, también mi profesión, pero yo estudio informática realmente, sería mi otra pasión, yo estudio administración de sistemas, los ordenadores, la tecnología me encantan, y yo estudié eso porque realmente cuando yo tenía la edad de estudiar no había ninguna formación de videojuegos específica, y entonces pues informática era un poco lo más parecido, ¿no? La meva conferència va del que he anat aprenent durant els meus 10 anys a la indústria dels videojocs en diferents perfils. Tinc un perfil força multidisciplinar, fins que he arribat a ser dissenyador de videojocs, que és el que sóc ara. He fet altres coses a la indústria i he anat aprenent una sèrie de coses que crec que són importants, que crec que val la pena compartir i és el que avui explicaré. Voy a explicar hoy es a través de mi experiencia en la industria, con diferentes perfiles, pues lo que he ido aprendiendo un poco, compartir esta experiencia con vosotros para que bueno, pues también veáis un poco lo que podéis llegar a aprender, lo que no, consejos y también cosas que no debéis hacer, cosas que creo que os pueden ser útiles. Jo crec que precisament aquest background una mica multidisciplinar m'ha donat una visió força, no diré diferent, perquè tothom té una visió molt diferent del disseny, però sí que una visió peculiar de com intentar fer un disseny diferent sense haver tingut una formació, diguem-ne, estrictament sobre disseny, sinó una mica tenint un punt de vista des de diferents llocs. Entonces, la indústria del videojuego es una indústria compleja, una indústria molt interessant perquè tiene en su haber una sèrie de perfils molt diferents, d'etapes molt distintes i, en definitiva, és una indústria molt compleja que al final involucra moltes coses, un conjunt de diversos elements. Als alumnes els recomanaria que quan estiguin estudiant, que treballin força, que treballin dur, que aprenguin tot el que puguin, que intentin ser com esponges, perquè tenen una gran oportunitat, oportunitat que no vam tenir altra gent quan teníem edat d'estudiar perquè no hi havia aquest tipus de formació, i que prenguin això com el primer pas a la indústria, que un cop sortint d'aquí no acaben, sinó que tot comença, han de continuar aprenent, han de continuar millorant, han de continuar experimentant i patir també, fins i tot una mica, però que tampoc perdin la il·lusió perquè al final jo crec que la majoria que tenim gent a la indústria que es dedica a això, als videojocs, és perquè li agrada i té il·lusió, no? I també això és important no perdre-ho. Però bueno, yo lo hice con mi máxima ilusión, aprendí mucho porque es muy difícil plantear un videojuego cuando apenas sabes algo de él, ¿no? Tienes tu idea en la cabeza, lo has ido desarrollando, pero todavía no picas ni código ni dibujas prácticamente nada, ¿no? Está todo en la cabeza y tienes que pensar cuánta gente va a hacer los dibujos, cuánta gente va a hacer la programación, cuánta gente va a hacer el sonido, cuánto tardarán, cuánto van a cobrar, quién va a encargarse de que todo esto funcione, quién va a encargarse luego de venderlo, quién se va a encargar de pensar todo eso. Cuando aún no ha ocurrido, es un ejercicio de avanzarse a los acontecimientos que es necesario en cualquier proyecto y que cuesta mucho porque a veces te equivocas y esos errores pueden ser fatales. El repte de la indústria per mi està en que tot el que facis sigui molt, molt original o no sigui tan original, com a mínim que tingui una qualitat i un punt de, diré de diferent, però no té per què ser completament diferent, però sí que sembli diferent el suficient per poder destacar. Crec que el repte és que avui dia costa molt destacar, és una indústria molt competitiva, una indústria molt gran, que has de competir amb molta gent i que si no tens alguna cosa, el que sigui, que et faci una mica diferent, és difícil que sense aquesta diferenciació puguis competir. Com a jugador jo crec que el repte està en poder informar-te, perquè jo crec que els jugadors avui dia reben molta informació dels jocs més grans o més famosos, però hi ha molts jocs i moltes propostes molt bones, jo crec, molt diferents, que precisament costa que arribin als jugadors per les dues bandes, perquè els jugadors potser no saben on informar-se, perquè estan inundats de vídeos i tràilers i articles dels jocs populars, i també als desenvolupadors a la vegada els costa, entre tota aquesta informació, fer-se un lloc. Jo crec que el jugador al final, com a repte, té
que si li agraden els videojocs i si juga, no? Entenc que el que idealment tindria que fer el jugador és poder jugar a molts jocs diferents i poder descobrir experiències diferents i noves. El primer perfil que me define es como jugador, ¿no? Supongo que aquí la mayoría jugáis a los videojuegos, os gustan los videojuegos, y jugar a videojuegos también es una parte entretenida, es un hobby, pero también se puede aprender jugando, y es lo que creo que es importante destacar, ¿no? Jo particularment, el meu perfil és un jugador que busca aquestes coses més diferents. A mi m'agrada que em sorprenguin. No fa falta, com deia abans, que sigui algú explícitament diferent, pot ser algú que ja he vist, però que s'ha presentat d'una manera una mica diferent o amb una capa estètica diferent, això ja m'atregui, no? I jo crec que jo personalment busco aquesta diferenciació. Otra cosa importante como jugador, y esto me lo dijeron una vez, y yo pensaba que era mentira, y al final resulta que es verdad. Y es que hay que jugar a lo que no te gusta. Está muy bien ser un fan de los juegos de lucha, jugar al Street Fighter miles de horas, o que os guste el Minecraft, que me han dicho que os gusta mucho por aquí, y echarle miles de horas, pero también hay que jugar a los juegos que no te gustan. Pues si no te gustan los juegos de coches, juega a juegos de coches. Si no te gustan los juegos de rol, juega a juegos de rol. Porque ahí es donde más vais a aprender. Realment tinc dues empreses preferides, però la número 1 seria Valve, que són els creadors de Half-Life 2, Portal 2, Team Fortress, Left 4 Dead, estan a Seattle, i per mi és una empresa molt interessant perquè, primer, té el privilegi de poder fer els jocs que vol en el temps que vol, llavors es prenen el temps que volen amb tota la tranquil·litat del món, no tenen cap pressió de ningú, tenen diners, tenen talent, i llavors fan els jocs molt ben acabats. I després perquè també tenen una filosofia de treball en la que tothom pot fer de tot i tothom col·labora. Una anècdota és que la seva forma de treballar és que totes les taules de tota l'empresa tenen rodes, llavors la gent treballa com en equips, segons el projecte, però en qualsevol moment qualsevol pot desendollar la seva taula i agafar-la i portar-la a un altre projecte i dir, jo és que esteu fent això i crec que puc aportar això, això i això. I és una empresa molt orgànica en aquest aspecte, molt transversal, que diuen, sense jefe, sense... Bueno, evidentment, algun jefe, algun coordinador tindran, no? Però que tothom, diguem-ne, està a la mateixa alçada, i això m'agrada molt, perquè crec que és molt difícil de fer i que quan ho fas bé, la recompensa al final és molt bona. La meva segona empresa preferida és Double Fine, que és l'empresa de Tim Schafer, que és el creador de Monkey Island, entre altres, doncs, també, The Age of the Tentacle, Grim Fandango, bueno, molts. I m'agrada molt perquè la seva filosofia és molt més d'estar per casa, no? I de fer jocs més petits i d'intentar ser diferents, no? D'aquesta manera. No sempre ho aconsegueixen, evidentment, però sí que tenen aquest interès de fer coses diferents. Una de les coses que més m'agraden és que un cop l'any paren tots els processos de desenvolupament i la gent es dedica a fer coses totalment diferents durant 2 setmanes en equips i llavors, diguem-ne, d'aquí surten després projectes nous, no? I aquest empeny d'intentar que la gent dintre també pugui col·laborar m'agrada molt. Yo he trabajado en 4 proyectos diferentes y ninguno ha visto la luz. Y es trabajo que está ahí, que no puedo enseñar, trabajo que he hecho y que no ha servido. He après d'un esdeveniment que ha tingut lloc fa poc i és una cancel·lació d'un joc que portaven 7 anys en desenvolupament a Blizzard, que és el Titan, o Project Titan, no se sabia gaire d'aquest projecte. Però sí que he après molt del que he anat llegint i gent que he conegut que ha treballat allà, perquè també Blizzard és una empresa que té un tamany enorme, treballa molta gent allà, i com un projecte ha pogut desenvolupar-se i transformar-se fins a un cert punt en el que tothom deia que era un producte molt, molt, molt bo, però que no sabien treure-li suc. Això sembla com una incoherència. I que l'empresa ha tingut el valor de dir, bueno, doncs si no hi ha mercat o no sabem trobar aquest mercat, doncs ho parem, ho congelem, ho cancel·lem. I això em sembla una forma de fer que poques empreses poden fer i de la que se pot aprendre molt perquè, bueno, tothom a vegades vol que la seva feina surti, no? Perquè si no sembla com que has perdut el temps, no? I el poder parar i dir, no, escolta, no ho hem fet bé, o ens hem avançat al nostre temps, fins i tot, no? I ara no és el moment, doncs res, una altra cosa.